cap de setmana per anar al cinema, però també per sortir, per voltar. Ja sabeu que a principi de mes som aquesta llista de propostes d'oci familiar per als caps de setmana que han de venir, en aquest cas pels caps de setmana de desembre, i tot i que estiguem això, a desembre, a tocar de Nadal, que sembla que tots ens hem de tancar una miqueta a casa, no? Hi ha moltes coses a fer i comencem per aquest primer cap de setmana. Joan Morales, molt bon dia. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Primer cap de setmana que comencem per un clàssic, el Mercat sí. Medieval de Vic. Un clàssic que no sé si molta gent coneix, però en qualsevol cas sí que és un mercat medieval, un dels més importants que hi ha al nostre país. A més a més, eh, tampoc no sé si molta gent coneix doncs, eh, l'entramat medieval de Vic, Uh, que en aquesta època, diguéssim, l'època del mercat, doncs llueix amb les seves millors gales, uh -huh. no? Uh, a mi m'agrada sempre recordar, doncs, que Vic, precisament, té el campanar romànic més alt de Catalunya, són 46 metres de campanar, que es diu aviat, uh -huh. té un museu episcopal de Vic que és impressionant, amb, segurament, després del Manac, el principal, la principal col·lecció de romànic català religiós que hi ha, uh, i, per tant, doncs, independentment del mercat, Uh, Vic, diguéssim, té molt a veure amb això i val la pena d'anar-hi. El mercat medieval és un mercat espectacular, o sigui, uh, els principals carrers engalanats, uh, amb concerts, amb uh, obres de teatre, amb espais habilitats per nens, on hi ha tot tipus de jocs i tallers, Uh, i també espectacles doncs, per poder gaudir de tot això. Uh, hi ha una, una representació teatral que es fa en diversos espais, alguns dels quals no són normalment accessibles, per tant també una oportunitat de conèixer-los. Del que en diuen la sal de l'Alta Riba, que és un episodi històric centrat al segle XV uh, en un, la Guerra Civil catalana, diguéssim, en aquell moment, en el que se'n deien les bandositats urbanes d'una sal que es va fer sobre la ciutat de Vic. Per tant, diguéssim, tot un seguit de propostes, un reguit de propostes interessantíssimes i més enllà les pares paradetes, evidentment, doncs, a productes, molts dels quals artesans i que, i que venen tant de gust sempre. Uh, una proposta, com dic, uh, molt interessant doncs, de gaudir i de veure uh, a la capital d'Osona aquests dies. Cal dir, evidentment, doncs, que estem en un moment ja de fred, i de fred intens en el cas de Vic, eh, uh, amb boira, i per tant, doncs, eh, uh, ja se sap, eh, uh, quan s'hi va s'ha d'anar abrigat però el fred és una cosa que sempre es pot eh, pal·liar abrigant-se, per tant, jo recomano sempre que la gent hi vagi igual. I preguntàvem a la dona del temps de Televisió Badalona, l'Ingrid Vicent, una miqueta el temps que faria aquest cap de setmana per saber si va, tirem cap a Vic o ens quedem a casa, i ens ha dit que sí, que podem tirar cap a Vic, que evidentment, com, com deies tu, Joan, fred eh, farà boira a primera hora del matí, però que cap a les 12 del migdia la boira s'aixecarà, farà un bon sol, per tant, eh, molt bon dia per passejar per Vic, eh, per visitar aquest mercat, que ara dèiem, a uh, les paradetes de productes, i diem paradetes i sembla que siguin uh, quatre quatre parades Però, i no, no són unes 300 parades sí, sí. que s'instal·len al, al antic de Vic. Sí, sí, Tres centenars llargs de parades, per tant és una mostra també diria de la dinamita, de, de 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 la del dinamisme Uh, comercial de Vic, que uh -huh. sabem, diguéssim, a través del mercat del RAM i tants altres, no? doncs que Vic és una de les ciutats segurament de la Catalunya interior amb una capacitat comercial de, com a mercat més important, uh, doncs un bon aparador de tot això és el mercat medieval, molt centrat, a més a més, en productes insisteixo artesanals, perquè ja ho porta una mica tot això del mercat medieval, i per tant també, efectivament, una oportunitat, doncs, moltes vegades, de comprar aquells productes que no són tan accessibles, no mm -hmm. són, eh, o senzillament, desconeguts no?, en el dia a dia, i que en aquest moment doncs, podrem eh, accedir-hi. Estem veient en aquest moment imatges d'aquesta Fira Medieval de Vic i com ens deia el Joan, i més enllà d'aquestes paradetes, d'aquesta oportunitat per comprar doncs, eh, els espectacles, el teatre, els concerts que podem trobar a diferents sí. racons de, de la ciutat. Per tant, primer cap de setmana de desembre mm. marxem a Vic i ja el segon, si parlàvem d'un clàssic a Vic, ara un altre clàssic a Corbera, però que també ho deies, eh, que potser no tothom sí. coneix o i ha estat alguna vegada. Sí, parlem del Passebre Vivent de Corbera, mm -hmm. no?, el Passeig Vivent de Corbera jo el recomano molt perquè, en primer lloc, per tradició, perquè és el primer Uh, Passebre ser de Catalunya. Uh, crec que es va presentar per primera vegada el 1962, per tant estem parlant de 54 edicions, si no recordo mal, si no, si no estic equivocat, uh, amb, la que hi haurà, amb la que hi ha ja, aquest any. Uh, I bé, l'espectacularitat del Passebre Vivent de Corbera no és tan sols per la tradició, és pel lloc on s'ubica, a la penya uh -huh. del Corp. Uh, si coneixeu Corbera, doncs, uh, és un poble situat en un penyal, en una zona de pedra vermella, vermella que és molt característic de la zona. Doncs la Penya del Corp és un espai natural que hi ha en un extrem d'aquesta població eh, i és un espai, diguéssim, que ja s'ha eh, utilitzat des de, de l'inici i que cada vegada ha estat més arreglat i més pensat per això, eh, amb l'objectiu, doncs, de lluir precisament aquest, aquest passebre vivent. Aquest passebre vivent és un passebre vivent que es gaudeix amb una passejada, una passejada que, de menys d'un quilòmetre, eh, que a més a més està adaptat, també, és important uh -huh. dir, i assenyalar doncs, que es fan fins i tot algunes representacions per gent que té dificultats auditives, per exemple, perquè aquest uh, pessebre vivent el que va ser narrat, eh, diguéssim, en els diversos espais. Eh, I al final, doncs, és també una bona mostra, doncs, d'algunes activitats eh, tradicionals, alguns oficis perduts, eh, i, evidentment, doncs, eh, de, del que és pròpiament la història d'aquests dies del Nadal, no?, evangèlica. Eh, per tant, jo, en general, és una cosa molt recomanable de fer amb nens, molt espectacular, uh -huh. molt senzilla, eh, però alhora, diguéssim, doncs, molt típica d'aquestes dates que jo crec que és molt, molt maca de fer no és l'únic passebre vivent de Catalunya, ni de bon tros ha, crec que ben bé una cinquantena i encara se n'hi van incorporant uh, si me'n fas dir alguns altres et podria dir, per exemple, un que és molt bonic que es fa en un poble abandonat que pren vida precisament només en aquests dies, com les Masies de Castelló a les muntanyes de Vandellós, és un poble també, uh, doncs, amb un espai natural i urbanístic que és el del poble de Mas les Masies de Castelló uh, també increïble uh, o, per exemple, el de Sanguim de la Plana, la Sagava, que és aquest símbol molt centrat uh, en el que són uh, oficis tradicionals, oficis eh, uh, uh -huh. de sempre artesanals, eh, uh, però n'hi ha molts d'altres, eh? Castell d'Aro, diguéssim, amb la seva configuració també medieval, eh, uh, i molts altres, per tant, un moment, si no és el de Corbera, qualsevol altre, un moment de l'any doncs, que crec que val molt la pena, doncs, de, amb canalla o sense, doncs, uh, passar-se per alguns d'aquests pessebres vivents que hi ha per, per tot el país algun d'aquests, però parlem de de Corbera perquè és el primer. Sí. Abans ens ho deies, i per tots aquells que tingueu ganes d'anar-hi podeu treure les, comprar les entrades amb antelació al, mm. al web pessebrecorbera.cat. Uh, abans ho comentàvem, eh? jo és l'únic passebre vivent que he vist i realment és, és espectacular. És per molt aquells maco. també mm. que hi hagin anat Uh, fa uns anys, com és el meu cas, i que recordin aquelles dificultats que hi havia per aparcar, ens comentava, sí. Joan, que tot això està solventat, sí. eh? Sí, bueno, clar, mica en mica, diguéssim, doncs el poble que, en bona part, doncs el nom de Corbera ja va associat en aquest pessebre, doncs aquestes infraestructures van millorant i cada vegada els accessos són més fàcils, el, els llocs, diguéssim, els espais per aparcar també són més amplis, per tant, uh, aquest no és un motiu, diguéssim, per, per no anar a Corbera, diria jo cada vegada més, jo hi he anat, hi vaig anar l'any passat, i no vaig tenir la sensació uh -huh. de que per culpa d'això no hi tornaré en absolut. No? En qualsevol cas, és el primer, insisteixo, ah, independentment de què sigui el primer, és un dels més aconseguits, per tant jo recomano molt de, de visitar-lo. Ens apuntem doncs, pel cap de setmana del 12 i 13 de desembre. Cap de setmana abans de Nadal, 19 i 20, mm -hmm. cap a Cadaqués. Cadaqués. Aquest seria un altre clàssic, no de Nadal, no potser d'aquestes dates, no? Però és un clàssic turístic del país i per tant, doncs, només la proposta d'anar a Cadaqués ja ve de gust. Eh, podríem dir les cales i platges del Cap de Creus i especialment les que hi ha a prop de Cadaqués, eh, Port Lligat, eh, com a gran mm -hmm un emblema eh, vinculat a la natura i a l'art de la zona, els pobles, eh, els, pobles els carrers de, del poble antic, que són fabulosos, Uh, però hi anem amb motiu de uh, la festa major d'hivern. Festa major d'hivern uh, en honor de la Mare de Déu de l'Esperança, que és la patrona de Cadaqués, per tant, una festa sentida pels cadaquesencs, segurament desconeguda de la immensa majoria de, de catalans, no? de, de gent que no som de Cadaqués, però en qualsevol cas també un motiu aquest cap de setmana doncs, per poder gaudir doncs, de concerts, per poder gaudir doncs, de campionats de diverses coses, des de botifarra, escacs i altres, uh -huh. cinema, uh, gaudir també d'un doncs, dinar popular que serà el diumenge, eh, que també és una bona oportunitat doncs, de gaudir i de compartir amb la pròpia gent de cada que és, diguéssim, doncs, d'un àpat enmig d'aquest entorn de cada que és. Per tant, una proposta en aquestes festes ja nadalenques, eh, en aquest moment en què la canalla, diguéssim, ja està de vacances i molta gent també, eh, no tothom, però sí molta gent, doncs una proposta doncs, per acostar-se a Cadaqués i veure'l des d'un altre punt de vista, que és el punt de vista una miqueta, potser, més de la gent que hi viu. Mm -hmm. A Això t'anava a dir, eh? perquè ens deies un clàssic, potser fora de, de temporada, però sí que és veritat que les persones que van a Cadaqués a l'estiu viuen a eh, un poble que probablement serà molt diferent del que es trobaran ara, que sí. podran viure amb la pròpia gent de, del poble. Moltes tot. vegades en pobles com Cadaqués, i sí. d'altres, eh, Rupit i molts altres, que són pobles eh, de postal una miqueta, no? Són aquests sí. pobles així. Cada vegada tenim aquesta sensació que són com pobles de cartropedra en absolut. En el cas de Cadaqués és un poble vivíssim, un poble amb una dinàmica també eh, social, cultural, intensíssima, cultural, per descomptat, tenint en compte doncs, que ha estat i és encara avui dia doncs, un poble en el qual hi ha, sobretot al voltant de la pintura i l'escultura, doncs, un moviment importantíssim. I, per tant, doncs, eh, una festa com aquesta, t'ofereix la possibilitat doncs, de veure aquest cadaqués segurament més autèntic, aquest cadaqués que moltes vegades potser en el pic de l'estiu doncs, queda una mica sepultat al voltant doncs, pròpiament del que és l'oferta uh -huh. més purament turística i més vinculada, en aquest cas, doncs, al, al sol i platja, podríem dir. No? Uh, Joan, mm, uh ens queda el darrer cap de setmana de, mm -hmm. de desembre, estarem enfeinats, eh? Dinant dissabte <laughs> per Nadal, dinant diumenge per Sant Esteve, però ens deies, si algú abans de l'àpat de, de diumenge, potser per cremar el del dia anterior, vol fer Exacte. una sortideta, es pot apropar a Sant Esteve a Sarrovires, no tindrem gaire temps per explicar-ho, però... Ball de les Garlandes, mm -hmm. sí, és un ball singular, només es fa, se'n feia a bastants llocs de la Noia, el Penedès i el Baix Llobregat, només queda aquest, i és un ball, diguéssim, bonic de veure, a les Garlandes, són una mena de, de, de tortells, de pans, que porten les dones al braç i, aleshores, fan un ball amb, amb mm -hmm. les seves parelles, un ball en el qual participen els gegants i un ball al final del qual també tots els assistents estan convidats a ballar. Per tant, una proposta lúdica, concreteta, maca, per, mm -hmm. per veure, per descobrir una mica la nostra riquesa de cultura popular i tradicional. Per fer una sortideta, doncs, abans de l'àpat de Santa Esteve. De Santa Esteve, exacte. Joan Morales, moltíssimes gràcies a per haver estat amb nosaltres. Ens apuntem totes aquestes propostes respostes, més informació de tot el que ens ha comentat el Joan i més imatges, també sobretot aquesta última que no hem tingut oportunitat de veure, les podeu consultar a les nostres xarxes socials, al canal YouTube del programa i també al web de Televisió Badalona TV.cat Demà divendres, resum del més destacat de la setmana, tornem dilluns, que nosaltres no fem pont a més continguts en directe, com sempre a dos quarts d'una. Gràcies per ser-hi. happy. Don't worry, be happy. Oh, oh, oh.